Escolteu bé això que us diré. Que si ho sé, tampoc no ho sé. I si bé mai no ha passat, bé podria ser veritat. Oh! És per mi? Que bo! Misha la gata, Violeta. Ens agrada ballar. Mira bé com es fa. Espavila't i mou el malic. És molt divertit. Balla, balla, balla amb la Misha. Amb la Misha anem a investigar. El carretó dels gelats. 3 de maduixa, 2 de iogurt i 1 de vainilla. No, millor 3 de vainilla i 1 de iogurt. No, millor encara, 3 de cada cosa. El carretó dels gelats. No! Demà és el meu aniversari i volia convidar a menjar gelats tots els meus amics. Em sap greu, noi. S'ha espatllat la màquina i trigaran uns dies a arreglar-me-la. No podré fer-te cap gelat. Ni tan sols de maduixa. Ni tan sols de maduixa. De iogurt tampoc. I de vainilla amb nous de macadàmia. Ui. I doncs, per què està trist? Volia convidar-nos a gelats, però diu que s'ha espatllat el carretó. Nosaltres no anem a la festa pels gelats, sinó per ell. Sí, però ja sabeu com és l'Hilari. Per Sant Hilari! Gràcies. Què, voleu gelats? Com que el carretó estava espatllat, he decidit fer una màquina de gelats nova. De què el voleu? Va. De maduixa! Quina pinta! Doncs jo el vull de iogurt. Jo de llimona. Doncs jo d'avellanes. Són els millors gelats que hem menjat mai, Hilari. Demà quedem per anar a jugar al parc. Sí! Perfecte. Jo porto la pilota. Adéu! Hola! Hilari! El meu fill, el Llorenç, m'ha dit que fas uns gelats molt bons. I com que el carretó de la plaça està espatllat i jo avui tinc unes visites, he pensat que si me'n deixaries tastar un. Extraordinari! Me n'enduré una capsa. Als meus amics els hi encantarà. Moltes gràcies, Hilari. El Llorenç m'ha dit que estaria jugant al parc. Sí? Doncs ara hi vaig. Hilari! Oh, no! Oh, sigui que fas els millors gelats de la ciutat i jo no en sabia res. Això no pot ser. Me n'has de deixar tastar una ara mateix. Deliciós! Ja me'n pots preparar 2 dotzenes. Hilari! M'han dit que fas uns gelats força bons. Què dic força? Boníssims! Jo volia jugar a pilota. La pilota l'havia de portar l'Hilari i no s'ha presentat. Això és molt estrany. El que és realment estrany és que tota la gent que passa està menjant gelats. Segur que l'Hilari té alguna cosa a veure. 3 de plàtan, 1 de xocolata i 1 de vainilla, sisplau. de coco. Hola, Hilari. Ostres, quin èxit de teus gelats. Me'n pots posar un de pera? De pera no me'n queden. Què? Fa més d'una hora que faig cua i ara em dius que no te'n queden? Això no s'hi val.
Si vols, te'l faig de poma amb nous de macadàmia i una bola de xocolata. És el meu preferit. Ah, molt bé. Oh, que bo! Hilari! Hola, ho sento, nois, jo volia venir al parc, però aquesta gent no em deixa moure. No estem enfadats perquè no hagis portat la pilota. Estem enfadats perquè no ens has avisat que feies gelats. Nosaltres també en volem. No! Què fas ara? Ja n'hi ha prou! Oh, no pot ser, s'emporta els nostres gelats. Li hem d'impedir. Oh, no! Sembla que vol tirar la màquina a la font. Això seria terrible! No ho facis! Ostres, creus que s'atrevirà a tirar-la? Coneixent l'Hilari, estic segura que no. Tingui, per vostè. És una màquina de fer gelats. Per començar, en vull un de poma amb nous de macadàmia i una bola de xocolata. Mal m'està el dir-ho, però la gent té raó. Els meus gelats són deliciosos. Algú més? Jo. Hehehehe